l'escola Margel i vaig a tercer i ara a la classe de català estem estudiant la síl·laba. Us ho vaig a presentar. La paraula habitació. La paraula habitació té 4 síl·labes. I la síl·laba tònica la podem saber perquè totes les paraules que porten accents, si les separem en síl·labes, la síl·laba que porta accent és la tònica. I A, B i T, aquestes que queden aquí, són les... I aquestes 3 que queden aquí són les àtones, que són les que no sonen tan fort. Esta paraula és polisíl·laba i també és aguda. Per què és aguda? Perquè la síl·laba tònica és l'última. Molt bé.